Setè diumenge de confinament. Un setè diumenge de confinament on, com a alcalde de Deltebre, me vull dirigir a tots i totes vosaltres novament, com faig habitualment, per a fer el balanç i la previsió d'estos dies que ens estem trobant en una situació sense precedents. Avui el principal canvi, donat la pròrroga de l'estat d'alarma per a 15 dies més, bàsicament és que els nostres xiquets i xiquetes poden sortir de forma restringida, però també a donar petits passejos durant el dia en un horari limitat, però en qualsevol cas podran sortir. Com a alcalde vull donar gràcies a tots els xiquets i xiquetes que durant aquestes setmanes s'han portat tant i tan bé i que, per tant, a partir d'ara, sense baixar la guàrdia, però ja podran començar en aquestes sortides limitades. D'altra banda, també esta setmana, des del Departament de Salut de la Generalitat ens han informat que farien testos a tots els professionals i a tots els residents de la residència de la gent gran de l'onada de Deltebre. En qualsevol cas, la informació que tenim a hores d'ara és que tots els testos han sortit negatius i que en alguns casos han sortit no concloents i que s'hauran de repetir. Però és una bona notícia que, malauradament, en tot el que hem estat vivint aquestes setmanes, pues que en aquests testos generalitzats a tota la residència de la gent gran haguem pogut sortir, en la informació que tenim fins ara, tots negatius. També, avui diumenge, hem sabut una notícia pues que a tots mos ha dolgut, que és la suspensió de les festes del Barracot per part de l'Associació de Veïns del Barracot. En qualsevol cas, donar-los les gràcies per este gest de responsabilitat a l'Associació de Veïns del Barracot, però també dir-los, tant a ells com a la resta d'associacions, que a partir del proper dimecres que aprovarem el pla de reactivació socioeconòmica del municipi de Deltebre, l'Ajuntament mos anirem ficant en contacte amb les diferents entitats i associacions per a que, en funció del moment en què estiguen previstes els seus actes o esdeveniments, puguem reenfocar-los, poguéssim suspendre'ls, poguéssim ficar les mesures de seguretat necessàries per tal d'anar caminant simultàniament a el que serien els plans de desconfinament que s'acabaran aprovant en els propers dies i que, en base en aquestes instruccions oficials del Govern de l'Estat i de la Generalitat, podrem decidir com a Ajuntament en quines condicions podem o no podem fer els actes que teníem previstos per a aquests propers temps. En qualsevol cas, a hores d'ara no podem baixar la guàrdia. No podem baixar la guàrdia, estem en una nova pròrroga de 15 dies de l'estat d'alarma. A Deltebre han minimitzat l'impacte de contagis del Covid-19. I per això, a hores d'ara, jo el que demanaria a la població és que, malgrat les instruccions sanitàries van canviant dia a dia, però que siguem tots lo màxim responsables i que siguem tots lo màxim efectius per tal que esta línia que portem positiva de no contagis a la nostra població no acabi sent reversible i que en este cas poguéssim acabar tot aquest estat d'alarma minimitzant l'impacte del Covid-19 al nostre municipi. Veïns i veïnes, amics i amigues, desitjo que tots estiguem bé. Desitjo que tot aquest estat d'alarma acabi de la millor forma possible per al nostre municipi. Com a Ajuntament, com a alcalde, com sempre, al vostre costat.